Eivissa, l'alberg provisional del pavelló de Sa Blanca d'Ona començarà a funcionar aquesta nit. Té una capacitat per a 30 usuaris amb possibilitat d'augmentar-la fins als 50. El Consell d'Eivissa també ha habilitat un habitatge de 8 habitacions per albergar-hi dones víctimes de violència de gènere. L'escenari òptim és que cada dona pugui estar a una habitació amb els seus fills, però en cas de necessitat a l'espai podria arribar a acollir unes 23 dones. El Consell augura un repunt de la violència domèstica arran de l'estat de confinament i recorda que el servei de l'Oficina d'Atenció a la Dona no atura aquests dies. Un augment de la convivència i aïllament serà molt fàcil que es produeixi en situacions de violència de gènere. Per tant, es fa més imprescindible que mai que es doni servei. Està clar que el que és l'atenció directa està tancada a públic, però s'està fent via telèfon. Ninguna dona ha quedat sense servei, ninguna dona està sense tenir suport de la institució.